nens i nenes, doncs avui sembla que fa calor. I a la cuina, quan fa calor, hi ha algunes receptes que ens refresquen una miqueta. Voleu conèixer una? Doncs estigueu ben atents. Per fer aquesta recepta necessitarem taronjada, Coca-Cola, qualsevol líquid que tingueu a casa, un got de plàstic i un escuradents llarg o pals de gelat. Sabeu què farem amb això? Què podem fer? Gelats, molt bé. Doncs ara començarem a fer els gelats. Quan hi hem ficat la taronjada al got, hi ficarem l'escuradents, que és com ho heu vist fins ara, i ho posarem al congelador. Ens hem d'esperar 2 o 3 hores.